Els administradors de finques asseguren que la situació econòmica els obliga a fer més pressió per cobrar, però neguen que hi hagi més impagaments. Animen els propietaris a treure els immobles al mercat del lloguer i recorden que amb una assegurança poden estalviar-se molts problemes. Es calcula que a Palma hi ha més de 45.000 pisos buits. A una ciutat com Barcelona, amb més d'un milió i mig d'habitants, l'Ajuntament calcula que hi ha 19.000 habitatges buits. A Palma hi resideixen 400.000 persones i el GOP estima que hi ha 45.000 pisos on no hi viu ningú. Des del Col·legi d'Administradors de Finques asseguren que les dades no són exactes perquè no hi ha cap estudi real. Així i tot, admeten que molts pisos no surten al mercat perquè els propietaris temen els desperfectes i no rebre les mensualitats. En qualsevol cas, afirmen que en els darrers anys no s'han incrementat el nombre d'inquilins que no paguen. Hem d'anar més vegades o hem de reclamar més que un altre moment. No? Hem de destinar més temps a anar darrere cobros que potser en un altre moment. Però no hi ha més impagos. A països com França o Alemanya, un problema de pagaments està resolt en menys d'un mes, mentre que Espanya es pot allargar fins a mig any. És per això que exigeixen més celeritat a la justícia. Pues què fan? Pues que clar, si la reclamació que te faran és molt ràpida, això fa que els inquilinos també vagin més alerta a l'hora de pagar el lloguer. Això és una assignatura pendent que tenim aquí. No deu ser molt complicat, perquè en els altres països funciona. Segons el col·legi, llogar un pis no té per què ser un mal de cap. Recorden que cada vegada s'ofereixen més assegurances que cobreixen mensualitats i desperfectes. Evidentment, les companyies de seguros també t'han d'acceptar a l'inquilino que li proposes, no t'ho accepten tot. Bueno, ja és una passa més. En poc temps, la xifra de població que viu de lloguer a Espanya ha augmentat un 2%.